el quart candidat que ve als estudis de Pirineus Televisió de forma presencial aquesta setmana es diu Jordi i el seu cognom és Cabanes i el tinc al meu costat i el saludo ara. Jordi Cabanes, què tal? Molt bon, és un plaer, gràcies. Benvingut. Ostres, quina força tens, eh? Estem aquí a top, en plena campanya. Ara ja ha començat a afluixar una mica les forces, però bueno, encara aguantem, encara aguantem. Candidat i bomber. Bomber, bomber. Enginyer d'estudis i bomber de professió, una mica, un mix, és una mica estrany tot Quantes això. Vegades t'han dit allò d'idees de bomber? Bueno, de fet per això em van fitxar la candidatura, per dues coses em van dir, tu saps què, que sí. Per apagar focs crec que, ah, és una bona, crec que serviràs i aprofitem i dic, bueno, va, i me l'han colat amb aquesta també, totes les idees xungues del programa que ningú les vol assumir. Són les teves. No, si hi ha algo, no, ha sigut el Jordi, sí. Una idea bombero. A qualsevol societat, partit o institució ha d'haver-hi un bomber. Bé, pues aquí pel que pugui passar. Aquí és on entro jo. I ho lligàvem molt bé amb això del tema d'ajudar la ciutadania, no? Que és la nostra vocació. Doncs sí. Vinga, tu encaixes a dentro. Candidat d'Enclar. Enclar, Enclar. Imagina que jo sóc un extraterrestre. Sí, com que... no sé si ho heu seguit, l'Albert Villaró, que ens està seguint una mica tots els... Sí. És l'extraterrestre que ha baixat i ens està fent una mica el seguiment. De... Doncs, bueno, tampoc seria molt imaginar, perquè algunes idees no de bomber, sinó d'extraterrestre tinc. I et pregunto, quan neix Enclar i què és Enclar? Doncs Enclar va néixer d'un seguit de preocupacions, de gent... M'agrada i m'està agradant molt aquesta campanya perquè ens diuen joves, saps? I ja tinc 40 anys i ens diuen joves, llavors ja, això m'està agradant. A la propera agradant. Vegada que posis, que tornis a posar la paraula ja, ja tinc 40 anys, disculpa, però serà la primera vegada que foto fora un convidat, eh? No, no, per favor, Lombarte, fes algo. Com es pot dir ja tinc 40 anys? Primera targeta groga. Primera targeta groga. Sí, mira. Jo tinc cartolí. Sí, sí, targeta groga. Bueno, ja tens... Buah, quina passada. No, 40 anys. No, doncs tinguem d'això, d'una candidatura jove i gent amb neguits, no?, i amb ganes de fer una política una mica diferent, d'escoltar el ciutadà, i som molt tots perfils diferents, però amb un denominador comú, no?, que som molt de carrer, molt de parlar amb la ciutadania, molt de fer barri, molt de fer cohesió, i hem vist una mica que això està abandonat. I al final, doncs, amb converses de... amb uns et trobes al bar, ostres, sí. És que s'ha de fer coses, és que s'ha de fer coses. Bueno, doncs si s'ha de fer coses, som-hi endavant. Estem sota el paraigües de dos grans partits polítics, com Concòrdia PS, sí. van voler unir les seves forces per aquestes comunals, però vam voler crear una marca blanca molt, molt potent de parròquia, amb molt sentiment de parròquia, com... I vam pensar que Enclar ens definia molt bé, no? Perquè és un pic, és una serralada, és una església, és un... I vam pensar que aquest nom ens encaixaria, que és un nom molt de parròquia, molt d'Andorra la Vella, Santa Coloma i la Margineda. Ens sentim còmodes amb aquesta marca i amb ganes de fer una política diferent, d'escoltar el ciutadà, de quan hi hagin projectes grans, importants, doncs penso que és de justícia demanar-los, no? El que parlàvem una mica abans fora d'antena, que ens omplim tots la boca aquests dies de hem d'arreglar les voravies, hem d'arreglar les voravies. Sí, sí. Doncs per aquestes voravies hi passeja molta més gent que els 8.000 electors només que tenim, o 8.700 llargs que tenim a Andorra la Vella, no? Només? 8.700 Andorra la Vella és la parròquia... 8.000, quasi 800, va. Sí. I és la parròquia amb més electors del país. No era Escaldes? No, som nosaltres. És possible que Quim Dolç em digués ahir 15.000? No. No. 15.000 és habitants. Habitants. Jo dic electors. La gent que pot ficar la papereta a la urna, estem parlant de gairebé 8.800 persones. D'aquests 8.000, més o menys, amb quants heu pogut arribar a parlar? Doncs... Es fa difícil i aquí torna a jugar un rol important al porta a porta sí, porta a porta sí, no, que sí. Hi ha aquesta tradició. En parròquies més petites sí que té més valor, més cabuda, sí. Cap, però Andorra la Vella és molt complicat. Estem dues setmanes amb un munt d'actes i tal, i justament el que volem una mica és això, cridar aquesta gent a que ens vinguin a veure aquests actes perquè no ens podem partir, anar, malgrat que ens agradaria, no? I crec que això no ha de ser com uns Jocs Olímpics, no? Que no, ara us volem escoltar. Home, fa 4 anys. Sí, sí, bueno, és que la campanya electoral de les parroquials del 2027 començarà dilluns. Ja està, jo també crec en això.
I si tothom, torno a dir, ens estem omplint la boca de que volem escoltar la ciutadania, ostres, però fa 4 anys que em vas dir que em volies escoltar, fa 8 que governes, sí. I sí, és veritat, que ara m'ha passat ja en eleccions, ara sí, no, que ens vens a veure, sí. I una mica aquest porta a porta doncs, ha de ser, m'atreviria a dir, quasi cada dia, no, de tindre aquesta escolta activa de cara al ciutadà. No? Tu estàs passant bé amb aquesta campanya, sí? Disfrutem, dormim poc, bueno. Mengem malament, però estem riguent molt. Està sent una campanya bastant en fair play, no? Bastant neta, cadascú ha defensat, almenys Andorra la Vella. Ja. A Ordino potser era més salsa sí. rosa, sí, de cara, sí, sí. De cara a la... sí. més morbosa, potser. Sí, sí, sí. Els nostres dos candidats a Andorra la Vella, tant el David com el Sergi, penso que estan duent una campanya molt... I la resta de companys, no? que estem darrere, molt sana, molt neta, cadascú explicant les seves propostes i al final que la ciutadania triï l'alternativa que cregui més oportuna per aquests 4 anys. Podeu guanyar? Tenim opcions, clar que sí. Jo penso que, i hem de ser honestos, vam sortir una mica de darrere, perquè ells és el comú que estan ara actualment manant. Abans del famós dia de la penjada de cartells, nosaltres vam fer una molt bona actuació amb xarxes socials, que penso que l'estem mantenint i estem atacant molt fort amb xarxes socials, estem arribant a molta gent. Llavors, per això estàs aquí. Per això estic aquí. Sí, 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 sí. I ens hem posicionat ja en una posició ja que es començaven a girar i ens tenien aquí al darrere. El debat penso que va ser un punt d'inflació important per nosaltres, perquè, ostres, quan t'afrontes a un candidat que porta 8 anys al comú, és com si ara tu i jo ens sentem aquí i fem un debat de periodisme. Sí, sí, tu te m'has de menjar amb patates, no? Jo podré defensar alguna cosa, però... Són 60 contra 40 anys. Aquí 60 està, no? 40. Era una mica això, no? Érem 8 anys, el Sergi porta 4 a l'oposició, però no es va reflectir això davant de càmeres, vam veure un candidat nerviós que llegia i tal, ostres. I en canvi el Sergi, doncs, com que l'hem parit nosaltres al programa, també sí. t'explicava una mica que hem fet de teresines i sí. hem recaptat molta informació de la gent, del ciutadà, i hem creat aquest programa amb el nostre treball, però amb l'ajuda de tots els ciutadans que han col·laborat donant també les seves idees, doncs era algo que ho tenia molt innat i era molt natural. I fent broma amb la resta de companys, diem, ostres, és que quasi ens podrien demanar qualsevol cosa del programa que ens ho sabem quasi en memòria. Sí. I allà la ciutadania va entendre per què havia d'anar el Sergi de número 1 a la nostra llista, perquè és una persona que justament porta aquests 4 anys al comú. Si vinc aquí i em dius, ostres, vinc a parlar avui de l'espanyol, doncs segurament m'hauré de mirar coses sí, de l'espanyol. Sí, pues, sí. El David va treure... No, és que han nombrat el Bicilab com museu de... I el Sergi va dir, ostres, quants visitants té? Ah, pues ara mateix no tinc les dades. Ostres, si saps que et vols treure aquest tanto, prepara't una mica. Has de saber-ho. I el debat va marcar també aquest punt d'inflexió i pum. I jo crec que ja estàvem a la part. I ara es juga una mica, ells estan, i hem de ser honestos, estan fent un porta a porta molt, molt massiu, tenen molta gent, perquè l'estructura... Bueno, Demòcrates és una marca històrica està, del país, i, no? I va molta gent que sí. potser no va directament a la candidatura, els estan donant un cop de mà en tema porta a porta i tal, estan fent una campanya molt forta en aquest sentit, i nosaltres estem atacant molt amb estar al carrer, amb estar amb la gent, estar on a les places, als bars, a xarxes socials, estem també fent... I si el seguiu? Quan ells sí? fan un porta a porta, aneu darrere, no, toc, toc, mira... Som els altres. Avui m'ha passat una anècdota divertida, perquè al final Andorra és molt petit, sí. ens coneixem tots, i col·laboradors seus, tenim molt bona amistat, i al final el món de la política no pot deixar de ser així. I ens hem creuat pel carrer i m'han donat la butlleta de té Jordi, té, dic, vigileu, encara m'equivocaré, ja, ficaré ja. la vostra. Sí, i sí, fiquis, sí. Ha. I dic, què, on aneu? No, anem a fer un acte aquí a la plaça del poble amb la gent gran. I, hòstia, ja aneu amb la butlleta? O sigui, ja els hi doneu als padrins i a les padrines la butlleta? I ens hem fet un far de riu. Pues una mica un altre estil de fer les coses. Pues sí. Nosaltres vam anar a veure la gent gran, és cert, els vam anar a veure i van estar supercontents. I què vam fer? Doncs ens vam seure allà, vam agafar un bingo, el vam plantificar allà a la taula, ens vam cantar un bingo allà amb ells, ens ho vam passar bé. Escolteu, quins són els vostres neguits? Volem recuperar els viatges de la gent gran. Doncs em sembla una bona proposta, perquè penso que és de justícia i us ho mereixeu. Sí. Esteu aquí a la Casa Pairal? Sí, voldríem millorar això, això? Ok, prenem nota. I al final pensem que la política comunal hauria de ser una mica això. No? Quin és el vostre punt del programa electoral que és, amb això no ho hem d'abandonar mai, aquest punt de defensar, d'aquí no baixem del burro.
hi ha un que penso que és important, que ens estem molt diferenciant amb el tema de la participació ciutadana, sí, però ara, malauradament, no m'agradaria dir que és aquest, però és el tema de l'habitatge. Sí. I ara a Andorra ja sabem tots en quines situacions trobem, hem viscut un fet històric de tindre gairebé... Dues manis. 1.500 segons la policia, bueno, 3.000 sí, sí, segons l'organització, sí, no? Sí. Però sí que és cert que hi havia molta gent al carrer, era gent d'aquí, sí, no sí, és allò, sí, no, és que són els temporers que han vingut, no, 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 no. Era gent d'aquí, gent gran, gent joves, ojo, gent de tot el... O sigui, hi havia realment un espectre de tota la societat, i parlo d'això i quasi, quasi se'm fica la pell de punta de veure que és un problema real, no? Que existeix, que el tenim, i que si ens volem involucrar i volem estar en política, doncs hem d'agafar el toro per les banyes i trobar solucions. Fer pisos a preu regulat, sí, és una solució, no, mm-hmm, no ho descartem. De fet, ho plantegem i ho tenim al nostre programa. Però potser quan acabem les obres aquesta gent ja haurà marxat del país. Clar. Llavors, ens vam sentar i un dels punts de naixement d'Enclar doncs va ser aquest. Escolteu, tenim clar que hi ha aquest problema? Sí. Quines solucions tenim si el dia... Dilluns. 20... Sí. Entrem al comú. Sí. Doncs hi ha una solució immediata que va començar a aplicar el Comú d'Escaldes i el Comú d'Andorra no sembla ser que no va voler... I és ajudes a la gent que realment té un problema, doncs sí, és una sí, solució. Sí que és veritat que és tapar tirites, sí, una sí, hemorràgia, sí, sí, però és una solució immediata que podem fer i penso que és de responsabilitat política, perquè si no aquesta gent és que ens marxaran del país o tindrem aquesta seguretat, potser la deixarem de tenir, perquè si la gent passa gana, si la gent no pot pagar un lloguer, bueno, és que... doncs malauradament s'haurà de buscar la vida com pugui i penso que és de justícia que el comú, que és qui fa la política aquesta més propera, els pugui ajudar, els hi puguis tirar la mà i els pugui ajudar. Aquesta seria una de les... dels un punts punt bàsic, forts, sí, sí, un sí, punt sí, fort. Després, a mig termini, vam pensar en tot el tema de la mà, la quantitat de pisos que hi ha buits i que estan per reformar i tal. Però i això i vam... com es pot regular? És a dir, truques... Com sexe, a... sí. Clar, bueno, clar. Però... Escolti, vingui aquí a reformar, obri, llogui el seu pis. Bueno, no em dóna la gana. Això ho hem... Què proposem nosaltres en aquests propietaris? Doncs vam pensar en un pla review i és, escolti, el comú, us donem un cop de mà a nivell... Vols actualitzar el teu pis? Ostres, doncs em sembla bé. Et donem un cop de mà amb tot el tema d'obres, uh-huh, t'ajudarem després a nivell fiscal amb tot el tema d'impostos... Sí. Però després, aquest pis, t'has de comprometre a llogar-lo a un preu regulat durant una durada de 10 anys. Doncs aquesta seria l'opció a mig termini. I l'opció a llarg termini, pel que fa a l'habitatge, doncs vindria a ser el que hem parlat a l'inici, d'aquestes construccions a terrenos de propietat comunal. No? Del programa de Demòcrates, digue'm una idea que t'encantaria arrencar i que fos vostra, que fos una de les principals idees vostres. És que ara riuràs, però és que hi ha propostes que són quasi de dir, ostres, vols dir que no han fet copiar-pegar? Nosaltres sí, els sí, hem fet un copiar-pegar. Sí. No sé si tenien un topo a la impremta. No sabem mai, eh? No sé si tenien un topo a la impremta o no. Mago Pop, no hi ha nada impossible. Però si estem al comú manant i ells estan a l'oposició, segurament que ens apoyaran aquestes mateixes idees. Sí, clar. Però, va, em tiraré la piscina... I al carrer Bonavista, actualment hi ha un aparcament, sí, i volíem fer una doble alçada allà. I em sembla una molt bona idea. Sí. Em sembla una molt bona idea i els hi compro i... Sí. Els hi has dit? Els hi has dit? Els dic públicament, escolteu, us compro la vostra idea de ficar l'aparcament allà doble alçada al carrer Bonavista. És una bona idea perquè tenim problemes també pel que fa als aparcaments a la parròquia. Si et troba al comú, tu et dedicaràs professionalment al comú, seguiràs al cos de bombers, què faràs? La idea és, els consellers, la gran majoria, estem a mitja jornada, diguéssim. Ah, I els cònsols sí que és cert que no pot ser d'una altra manera pel clar, volum clar, de feina, doncs estan a jornada completa. Per tant... Hauré d'aparcar les meves aficions, hauré d'aparcar la bici, l'esquí de muntanya, la muntanya, sí, sí, l'esport i tal, sí, i dedicar-me a una de les altres meves passions, que també és la política, no? I hauré de combinar. Tenim uns bons horaris a dintre bombers, sí,
treballem amb guàrdies i 24 hores i després tenim alguns dies de festa i aprofitaré aquests dies de festa per dedicar-los a la ciutadania. Ja tens pensat com vestiràs el proper diumenge? Alguna peça de roba que diguis és que amb aquesta sempre ens surt bé la feina? Hi ha els calçotets de la sort, m'hauré de ficar els calçotets de la sort. Sí, sí, sí. Estaria xulo poder anar amb el traje de foc, però no ens deixen anar aquests actes amb la indumentària de treball, però aquest també... Se t'està fent llarga la campanya? És llarg i no sé fins a quin punt la ciutadania... Els demana. No demana, és a dir... No, estem d'acord. Si en quatre debats entre demòcrates sí. I els altres grups que van dispersos, no? Hi ha quatre debats, el de la Tele, el de la SER, el de Ràdio Valira també, o sigui, prou. Potser per això, i juga a contrapartida, no? Potser per això hi ha un índex tan baix de participació i quan dic aquestes paraules em dol al cor, de veritat, sí, eh? Perquè m'encantaria, i ara faig una crida a tothom, sisplau, teniu l'opció de donar la vostra opinió, de dir la vostra, de que no decideixin per vosaltres, aneu a votar. Teniu tota aquesta setmana encara per anar a la batllia, fer el vot judicial, i si no el diumenge, en un moment, us apropeu amb les vostres famílies i inculqueu també això als vostres fills, o porteu als vostres pares, o la gent que estigui desencantada. Voteu a qui vulgueu, si no us agrada cap opció, voteu blanc, però aneu i participeu, per un cop que ens deixen participar d'alguna cosa, sí. Aprofitem i participem. Sisplau, demanaria això, de veritat. És que em dol molt que en un país com Andorra les últimes tinguessin menys de la meitat de menys participació. De la meitat. Un 47%. Estem parlant de que hi ha 8.000 electors, van menys de la meitat, 4.000, decideixen... i potser amb 2.000 electors ja està. Decideixen qui manarà a la teva parròquia durant aquests 4 anys. Decisions que dius... A mi la política no va amb mi, no sé què... No, sí que però, va, ostres, sí que va. Sí que la política va. Sí, comunal, la política propera, més, sí que va. La rajola davant de casa, el contenidor, la farola... Quan obro l'aixeta de casa... I tant. Allò és el comú. Sí, tal qual. És així. Tal qual. I penso que volem els carrers nets, sí, volem que hi hagin pipicants, volem que els gossos tinguin un parc per anar a jugar... Sí. Això és el que li preocupa al ciutadà del dia a dia. Govern els hi queda com molt més lluny. I per això, ostres, penso que amb unes decisions com les que t'afecten al dia a dia, doncs, ostres, aneu i decidiu, trieu quin Andorra la Vella voleu per aquests pròxims 4 anys. M'agrada dir al final que vostè té un minut per demanar el vot, però tu has demanat un vot de participació, no un vot sí, a la teva sí, formació. Sí, de eh? Veritat, de veritat. No, sí, no, és que animo la gent que vagi a votar i que voti a qui cregui que ho pot fer millor, que li encaixin més les seves idees i, sincerament, penso que tots els partits haurien de fer aquest exercici. El debat d'Ordino va sobrar temps al final i el periodista els va fer un passe de gol, m'atreviria a dir, lluïu-vos i què penseu de la participació? No, doncs aquí a Ordino no tenim aquest problema, no em digueu això. Per favor, Si no el teniu, és igual, demaneu que la gent vagi a votar igualment, no? Sí. Penso que és de justícia que la gent hi vagi. Drets i deures del ciutadà, no? I el de Canillo, que està sol, bueno, això té una seva part positiva i una part que potser no és tan positiva perquè es compta amb els vots en blanc, que és una amonestació, una altra targeta groga a la teva gestió. Podria ser, no ho sé. I em sumo i t'ho pujo un nivell. Aviam. I l'abstenció. Aquí vaig. Si l'abstenció i el vot en blanc superen els vots, per mi han perdut les eleccions, eh? Sí. Sí, ostres, i crec que no s'ha democràticament que només hi hagi una llei. Inclús per ells mateixos no els hi deu agradar. Sí, no, segur. Pues Andorra la Vella ara mateix hi ha dos llistes, poden agradar més o menys, però pots triar. I si no t'agrada cap, vas i votes blanc, ja està. Sí, i també sí. És la teva manera d'expressar el teu descontentament. No? Durant aquests dies està al país i entenc que no forma part de la litúrgia electoral parroquial el tema Europa, però al cap i a la fi són parròquies que estan a un país que es diu Andorra i que ara té, bueno, no el té, té la possibilitat de començar a redactar un acord d'associació, signar-ho, presentar-lo a la ciutadania i, en funció del que digui la ciutadania, proposar-ho al Parlament. La pregunta és molt completa. Europa què? Com a formació i com a persona? Ara, figuralment, encetem aquest meló, no?, que comença a batallar i desgranar. Sí. A mi,
punt número 1, i sóc un apassionat de la política i d'Andorra, m'estimo el meu país, sí. I m'encantaria tindre més informació, perquè ara em dius, ostres, però què estan negociant, com ho tenen, com... I m'agafaries una mica fora de joc. Entenc que ho volen tindre ja una mica més bastit, una mica més ja tot per poder-ho explicar, però pot ser que si tens ja un punt que el tens bastant clar i tal, sí que és cert que han anat fent reunions i bueno, demés... Només faltaria. Però pot ser una mica descafeinades o pot ser... No sé, la gent que estem una mica al mundillo sí. i anem perduts, imagineu-se la gent que no segueix o que no està molt tan al fil com nosaltres, no? Han d'anar perduts, no? Han d'anar perdudíssims amb el tema Europa i és un tema que és el futur del país. O sigui, Andorra pot fer un gir de 180 graus cap a bé o cap a malament. O sigui, tinguem-ho superclar, ens ho han d'explicar molt bé. I aquestes paraules, no sé si tenim l'opció també de dir que no. Bueno, perquè quan diem que no, a veure si, què ens... Que ens... No, aviam, si hi ha un referèndum, que hi haurà un referèndum. Hi haurà, en teoria ens han dit que hi seria. Vale, vinculant, que aquesta paraula per mi és la mare dels ous, vinculant, i a més ho ha dit el cap de govern, serà vinculant, jo crec que juga molt al risc. Ostres. Perquè, però bueno, també li honora. Sí, però és que no també pots, li honora, eh? Penso que no pot ser d'una altra manera... No, pot ser d'una altra manera. Sí. No, sí que pot ser. Jordi, hi haurà un referèndum, però serà consultiu. Proposarem... No, ho pot dir. Sí, escolta, sóc la força més votada que vostès van decidir el mes de març passat. Farem un referèndum, però serà consultiu. Però ja et dic que és que sí. Com que som la força més votada, ja està. Ell li honora aquest comentari que serà vinculant. I, a més, juga sobre la corda que està més alta del circ. És a dir... Ojo, no caiguis. I sense assegurança, I sense xarxa baix. I sense assegurança ni xarxa baix. Sí, això li honora, però ara el que cal és explicar-ho bé. Molt bé. Cal fer molta pedagogia, baixar el discurs a un nivell que tothom el pugui entendre, o sigui, deixem-nos estar de tecnicismes, quan toqui tecnicismes sí, en sí. grups específics, sí, per però... favor, sí, per favor. Sí. I hem de baixar i que tothom ho entengui, que a mi em diguin, ostres, pues, tranquils, a nivell seguretat jurídica, a nivell seguretat del carrer, a nivell de professions liberals, no patiu, ho tenim controlat, a nivell telecomunicacions ho tenim controlat, a nivell banca, a nivell financer, penso que és algo, estem parlant d'algo molt gros i que té una importància cabdal pel futur del país. Feu pedagogia, quan ho tingueu molt clar, sisplau, expliquem-nos-ho molt bé, perquè puguem votar el que realment sigui el millor per Andorra, però fa por, és un tema que fica... Futur a curt termini, és a dir, si s'aprova això desembre 2024, entra a Europa l'1 de gener de 2025, aduana fora, has bufat... He bufat. El que parlàvem és que imaginem-nos ara per un moment que no ho tenim lligat i ben lligat, no? Com deien abans, que fins que no està el sac i ben lligat. Sí. I que qualsevol, el que parlàvem també abans una mica fora antena, qualsevol ofici que se'ns pugui ocórrer, sí. des d'un podòleg, un dentista, un fuster, arriba una gran empresa aquí que es vol instal·lar i pel que sigui diu, és que m'és igual, treballaré a costos, treballaré a pèrdues, però vull tindre el control d'aquest país pel que sigui. Sí. S'instal·la aquí, tenen el múscul per fer-ho, enfonsen el petit fuster, el petit podòleg... Que sí. I d'aquí 3 anys ja veurem què passa. Ostres, fa por. Ara que no en sent ningú, molts de nosaltres aquí encara anem amb la clau sota l'alfombra i ens deixem la clau al cotxe i dius, bueno, no passa res, i te'n vas a fer bicicleta i deixes la bicicleta, una bicicleta de que val una fortuna a la porta del bar. Sí. I ostres, això no ho hem de perdre. Aquest país té un valor, penso que és la seguretat, i ho dic amb orgull. Jo també, sí, jo també. Jo com a resident de fa 2 anys dic, ostres, mai havia estat tan tranquil a tots els nivells, Sí. A tots els nivells. No m'agrada utilitzar aquest exemple, però, ostres, ara mateix a Barcelona, segons quines hores de la nit, no és còmode anar pels carrers. Jo aquí els dic, sigues jove, una noia, si passeja pel carrer que vulguis, que rarament passarà qualsevol cosa. Jo suposo que això ho tindran en compte, suposo. Esperem que sí. Quines mesures es poden prendre, però ja jugar a la contra, no, si passa això, ja estaria malament. Hem acabat parlant d'Europa, que evidentment no forma part de la litúrgia electoral d'aquest diumenge, perquè són eleccions molt focalitzades amb 7 parròquies i el que interessa és
arreglar la voravia, el cotxe, el semàfor i la plaça que tingui més arbres. Són coses que passen, són coses que passen a la vida. Avui hem parlat amb Jordi Cabanàs, candidat d'Enclar i bomber. Jordi, moltíssimes gràcies per venir. Un plaer, moltes gràcies per convidar-nos. Espero que no hagi dit moltes idees de bomber. Les que tu has volgut. I ha estat un plaer, de veritat, molt còmode. Ara has entès que per què no et podia passar el guió, perquè ho tinc tot al prompter, ja ho llegeixo tot. Gràcies. Un plaer, moltes gràcies.